Sempre igual. ¡Qué fastidio! Decirte todo lo que siento. Sientes mariposas en el cuerpo y ves una gran luz. Entonces ya estás preparado para decirte que has ganado. Avui, a Captura Papallones, el programa més divinity de Carcaixent, anem a conèixer un poquet la cultura del camp. Anem a preguntar. Bon dia. Hola, bon dia. Una coseta. Estàvem preguntant-nos un poquet la cultura del camp i ens agradaria saber la paraula empeltar, si ens podrien explicar un poquet què significa. Empeltar. Empeltar. Empeltar vol dir transformar una planta o una varietat en una altra varietat. A través de un método que es la pell d'una planta, posar-la damunt de l'altra i entonces és una varietat. Sí, encara. Pues esperem tindre algun dia l'ocasió de poder empeltar tots. Moltes gràcies. Has petat com un fill de puta? Tens que fer proves per a la nit? Tenim la teua solució. Oh, de Galier! Seguim a Captura Papallones. Si abans havíem vist el gènere masculí en la cultura del camp, ara anem a saber un poc sobre elles. Ja! M'ha dit la mamà que me passes la llista. Disculpeu, això no estava planejat. Ja, però que venia per la llista de la compra. I hasta así, Captura Papallones, el programa Divinity de Carcaixent. María Dor, si va de vacaciones, ¿sí, hombre? Dígame. ¿Me?